Benvinguts a la ciutat de Girona, una ciutat que durant uns dies no ha estat només el referent històric i turístic que tots coneixem, sinó que al llarg de 3 dies s'ha convertit en la capital mundial del ciclisme. I és que justament a Girona s'hi ha celebrat la Ciotar Europe, el gran festival de la bicicleta. Una cita que ha tret nombrosos esportistes de totes les disciplines del ciclisme i a milers i milers d'aficionats a les dues rodes. El trial també ha estat protagonista, amb la celebració de la tercera prova de la Copa Catalana de Trial 2018. Els primers en estrenar-se eren els corredors de les categories R1, R2 i R3, que són la base on es formen les noves generacions d'esportistes d'aquesta modalitat del ciclisme, en la qual Catalunya n'és un referent mundial. I aquí tenim les primeres impressions dels Riders Elite. I've seen the sections and they look really nice and it's a good level, so it seems to be very good. I had a really bad crash, so this morning I wasn't sure if I was going to be able to ride here today. So my left leg hurts really much, so I don't really know. Now I just gonna try to see if I can ride and we'll take it from there. Avui l'objectiu és guanyar, aconseguir la victòria, igual que les altres dues competicions. I la veritat és que no és fàcil perquè han vingut molts pilots de fora i els rivals són molt bons, però bueno, això està molt bé perquè així ens preparem per les competicions que venen i moltes ganes de començar. Avui és una carrera important per mi, ja que vaig segon de la Copa Catalana, just darrere d'en Sergi Llongueras. Així que intentarem fer-ho el millor possible, entrar a la final si es pot i donar el millor de mi. La competició d'avui no la veig molt difícil. Crec que si mentalment em concentro puc arribar a fer un bon resultat i esperem que sigui així. M'agrada bastant les zones, vull dir, crec que ens ho passarem molt bé i esperem donar molt espectacle a la gent que vingui a veure-ho. La classificatòria en elit masculí ha estat donant el nivell tècnic amb 5 zones en què els riders havien de passar 2 vegades. Zones amb grans blocs de pedra, troncs i rodets en què alguns dels millors riders del món s'han donat cita. L'espectacle ha tret centenars d'espectadors de la Ciotar Europe per gaudir de l'espectacularitat del trial. Les zones d'aquesta classificatòria eren molt exigents. La precisió i l'equilibri s'han convertit en elements vitals per decidir el resultat. El francès Vincent Hermans encapçala la classificació seguit de Sergi Llongueras, líder de la Copa Catalana. Pol Tarrés és tercer, amb Abel Mustieles i Eloi Palau, empatats de punts en quarta i cinquena posició. Tanca la llista de finalistes el jove Domènec Lledó. Bé, per nosaltres el ciclisme és un esport transversal, no? I la modalitat del trial és una modalitat important, tenim aquí grans corredors i per nosaltres tinguer aquesta modalitat a dins la Ciotar ens dona aquesta espectacularitat i aquesta particularitat que té el trial dins del món de la bicicleta. I agraïm que a més sigui una prova d'alt nivell i amb aquests esportistes que tenim participant-hi que realment fan que sigui una prova espectacular dins del que és la Ciotar Europe. I les 3 finalistes en elit femení són la sueca Nadine Kamark, la francesa Maïli Jouy i la catalana Alba Hidalgo. I feel most comfortable to start to roll from this side of the log and then put up my front wheel somewhere here and then lift or move my back wheel to the log as well and then do small steps all the way up. Pujaré de lateral i un cop a dalt donaré la volta a cavallet i passaré per les fletxes. Sortida! La catalana Alba Hidalgo obria la competició. S'embalava per superar la primera dificultat de la zona. Penjava la bici, però no l'aguantava. Al segon intent aconseguia aguantar-la i passava amb l'ajut d'un peu. A l'últim pas li tocava un pedal, baixava al terra i passava la porta a cavallet sortint amb 3 peus. Era el torn de la francesa Jouy, que penjava el primer intent i, tot i relliscar-li la roda davantera, aconseguia treure la bici a braços. A l'últim pas aguantava la bici al segon intent i sortia a 0 de la primera zona. La sueca Kamark aconseguia penjar la bici a la primera i amb l'ajut d'un peu superava el primer pas. L'última dificultat de la zona se'l treia de manera espectacular, pujant a roda i saltant la següent porta a cavallet. La zona de troncs no representava cap dificultat insalvable fins a l'últim pas, el que marcaria la diferència. Es tractava d'un tronc que s'havia d'atacar de cara.
L'Alba li tirava, li tocava el protector i acabava marcant un 5 en desequilibrar-se. La francesa també li tirava protector i sí que aconseguia superar el pas amb l'ajut d'un peu, acabant la zona amb 2 punts de penalització. La sueca, igual que les seves contrincants, tirava la bici per aguantar-se amb el protector i, ajudant-se d'un peu, acabava amb un punt, de manera que Camarch i Juí estaven empatades en primera posició, després de les 2 primeres zones. L'Alba havia de recuperar terreny a les seves contrincants si volia tenir possibilitats de victòria, però el primer lateral de la zona li relliscava la roda del darrere, tocava amb el protector i s'havia d'ajudar amb un peu. A l'últim pas de la zona, la catalana penjava bé la bici i posava un peu per poder col·locar-la damunt del rodet. Mailí superava el primer pas sense dificultats i arribava al pas crític d'aquesta zona. El primer intent no la va aguantar, però la segona vegada aconseguia passar i sortir de la zona amb 0 punts. La Nadine també superava el primer rodet a 0. En el següent rodet aguantava la bici a la primera i posava peu per poder continuar, sortint de la zona amb 3 peus. Hidalgo no podia cometre cap més error si volia una bona posició en el podi. Així passava per sobre dels troncs en el pas estret vora la cinta i necessitava posar peu per superar el tronc gal. I Hidalgo aconseguia pujar el tronc inclinat amb una seguretat absoluta, acabant la zona amb un sol punt. La francesa picava el manillar de la bici abans de sortir, desitjant-se sort per mantenir-se líder. Igual que la catalana posava peu per superar el tronc gal del pas estret i en la pujada al tronc inclinat, on l'equilibri és bàsic, queia fora de la zona i marcava un 5. La sueca no podia fallar i va ser l'única que es va passar el primer pas a 0, disposada a posar-li la victòria difícil a la francesa, però la mala sort va fer que trenqués una cinta amb la roda del darrere i marqués un 5. L'Alba encara tenia opcions de pujar al segon calaix del podi si alguna de les altres dues fallava i va superar el primer pas de forma magistral, posant-se a cavallet damunt de la pedra més alta i girant a cavallet per passar la porta. Sols li quedava l'últim pas, que va superar amb l'ajut d'un peu. Fallarien les altres? Juí, molt concentrada, volia assegurar-se la victòria i va optar per una estratègia conservadora, assegurant amb un peu els 2 passos d'aquesta última zona. El resultat final de la sueca depenia també d'aquesta última zona i va fer un primer pas espectacular, pujant a cavallet la pedra més alta. Va intentar passar a 0 l'últim pas, però el protector li tocava i acabava la zona amb un punt de penalització. Així doncs, victòria per la francesa Juí, segona posició per la sueca Camarch i tancant la classificació Alba Hidalgo. J'ai su garder mon calme, être détendu, et j'ai fait ce qu'il fallait faire quand il fallait. J'étais bien, et tout a fonctionné et voilà, ça s'est bien passé et je gagne et je suis très très heureuse aujourd'hui. Un fort aplaudiment per les 3 campiones de l'elit femení. La final masculina es preveu molt intensa i emocionant, tenint en compte l'altíssim nivell en què es troben aquests 6 finalistes. Lo normal sería saltar de este tronco y colgarnos en aquel, pero no podemos cruzar porque tenemos esta limitación. Entonces, el plan va a ser acceder a la colgada desde este tronco. Entonces, haremos la rueda trasera aquí, intentaremos enganchar la delantera arriba. Y se quedará delantera arriba, trasera aquí. Entonces la idea sería impulsarnos a caballito y bajar hasta abajo. Aquí tenemos uno de los últimos obstáculos del trial y uno de los más difíciles, muy espectacular. Es una rampa con una piedra muy grande y al final es difícil porque se debe subir directamente porque aquí no hay nada, es negativo. I se puede que la competició també se juga aquí. Aquest pas penso que s'ha de realitzar amb la tècnica del 2 temps. És una tècnica molt complicada i més sabent que el terra és com el tenim, no? És herba, és boturut i bueno, serà molt difícil. Un dels passos difícils d'aquesta final és la rampa de les bobines, que és la que tenim aquí, perquè tenim força poc espai per pedalar i realment necessitem molt d'impuls per poder arribar fins allà dalt. I un cop a dalt no només has de pujar, sinó que has de penjar-te, aguantar l'equilibri i després treure-la. I la veritat és que és molt fina la bobina i no és gens fàcil, però bueno, és una final i els passos són difícils, o sigui, s'haurà de treballar molt. A la final que tindrem té el mateix format que la Copa del Món, els 6 millors riders de la classificatòria passen a la final i realitzen les 5 zones en l'ordre invers de com han quedat aquesta classificatòria. 5, 4, 3, 2, 1, sortida elit masculí
l'espectacle més espectacular d'avui. El jove català Domènec Lledó obria la final. En aquesta zona, un dels passos més difícils era una pedra molt alta que s'havia de superar 2 temps, i el superava penjant la bici i ajudant-se d'un peu. L'últim pas de la zona era una penjada que Domènec superava amb no poca dificultat, acabant la zona amb 3 punts. Era el torn d'Eloi Palau. Aquests 2 riders, en Domènec i l'Eloi, corren amb roda de 20 polzades, a diferència dels altres que van amb 26. Això representa una dificultat afegida en aquest tipus de passos. Aquest semblava per superar el 2 temps i el feia molt just, però a 0. La penjada final no representava tampoc cap dificultat per al català, acabant la zona a 0. L'aragonès Abel Mustieles també agafava velocitat per fer aquests 2 temps. Mustieles superava el 2 temps amb un gran control i es feia l'últim pas penjant a la primera i traient la bici a cavallet, sortint també a 0. És al·lucinant com Mustieles s'està adaptant ràpidament a la roda de 26. És campió del món 6 vegades, però hem de tenir en compte que fins ara només ha anat amb roda de 20 polzades. La tècnica és absolutament diferent. Era el torn del català Pol Tarrés, que arribava a penjar la bici, però amb el cos massa enrere no podia aguantar-la i aconseguia superar el pas a 0 al segon intent. Sergi Llongueres, líder de la Copa Catalana, tenia la mala sort de fer caure amb el peu una de les fletxes, marcant 5 i complicant-se les possibilitats de podi. Començava la primera zona el francès Vincent Hermans, que es treia el 2 temps a la primera, sense dificultat aparent. Hem de recordar que Hermans és 3 vegades campió del món i amb 33 anys té molta més experiència que tots els altres riders. La resta de la zona tampoc no va representar cap dificultat per al francès. Domènec entrava a la zona de troncs, que comptava amb 2 passos superespectaculars. El jove català penjava la bici al primer tronc vertical i la treia bé. Té molt mèrit aquest pas per en Domènec. Pensa que només té 18 anys, és jove. Lledó aconseguia penjar la bici al tronc més alt i treure-la a cavallet. L'últim pas era molt difícil i perillós i, ajudant-se amb el protector, acabava sortint de la zona amb 2 punts. Palau entrava a la zona, penjava la bici al primer tronc vertical i la treia a cavallet. També aconseguia penjar el següent tronc més alt, però es desequilibrava i havia de salvar la situació amb 2 peus. L'Eloi es preparava per l'últim pas, que es treia amb una empuntada espectacular. Empuntar és aquesta tècnica de tocar primer amb la roda del davant, quan se salta. Després es rebota i es col·loca bé la bici. L'Eloi utilitza molt sovint aquesta tècnica. L'aragonès Mustieles no aconseguia aguantar la bici al primer intent, però a la segona no sols es col·loca a cavallet, sinó que salta a roda fins al següent tronc vertical. Saltar a roda és la tècnica de, des d'una posició de cavallet, el rider s'impulsa i fa un salt aterrant també amb la roda del darrere. I l'actual campió del món supera l'últim pas recepcionant a 2 rodes. Era el torn de Pol Tarrés, que superava el primer tronc amb un 2 temps preciós. Tarrés, després de baixar del tronc, tornava a pujar i saltava a roda fins al següent tronc vertical amb una potència brutal. Tarrés, aquest rider, corre amb una bici de 26, però molt curta, adaptada a un estil de pilotatge molt personal. Hem de pensar que en aquest nivell totes les bicicletes estan absolutament personalitzades per cada un dels riders. L'últim pas de Tarrés, una empuntada preciosa. Llongueres entrava a la zona amb la motivació extra de neutralitzar el 5 de la primera zona i penjava la bici al primer intent, col·locant-se a cavallet i saltant a roda fins a l'altre tronc vertical. Això no tots els riders ho poden fer, però en Sergi és un rider amb molta força física i aquests salts llargs són un dels seus plats forts. L'últim pas també se'l treia empuntant. Hermans entrava a la zona i no aguantava la bici al primer intent. A la segona ho aconseguia, s'equilibrava i, a diferència dels altres, saltava empuntant a l'altre tronc amb una precisió increïble. L'últim pas no representava cap dificultat per a ell. Lledó entrava a la zona de rodets havent d'estrenar el pas de la rampa que ningú sabia com reaccionava. S'embalava i aconseguia penjar la bici al primer intent, havent de posar un peu per despenjar la bici i col·locar-la damunt del rodet. I Domènec superava l'últim pas de la zona penjant a la primera i traient-la a cavallet, sortint amb un sol punt de penalització. Era el torn de Palau, que com Domènec s'embalava, la penjava a la primera i necessitava també un peu per ajudar-se a treure la bici de la penjada. El rodet inclinat no representava una gran dificultat pels riders que havien superat el pas anterior.
Mustieles també agafava velocitat per encarar la rampa i penjar la bici a la primera. L'aragonès buscava l'equilibri i amb un domini absolut aconseguia treure la bici i enfilar-se al rodet sense ajudar-se de cap peu. Aquí hem de tenir en compte que les bicis de 26 queden en una posició més inclinada que les bicis de 20 en aquest tipus de penjades. Treure la bici de 20 d'aquesta posició és pràcticament impossible. En 26 també és molt difícil. Terré s'embalava per agafar impuls a la rampa i penjava la bici, però no podia aguantar l'equilibri, tot i que salvava la situació sense cap peu. Al segon intent aconseguia penjar-se, aguantar-la i posava peu per superar la situació. Llongueres, amb molta cara de concentració, aconseguia penjar-la a la primera i semblava que no aguantava l'equilibri, però finalment aconseguia treure la bici a 0 i arribava al final de la zona amb 0 peus. El francès Hermans es col·locava al límit de la cinta per agafar la màxima acceleració possible. Es penjava el rodet al primer intent i acabava despenjant la bici d'una forma molt neta, perfecta. Hermans gaudia de les zones amb una concentració absoluta. Aquí hem de tenir en compte que Hermans és l'últim dels riders a fer cadascuna de les zones i això comporta una pressió afegida, sobretot quan tots els altres riders estan demostrant el nivell en què estan fent les zones. Però Hermans és psicològicament un atleta molt fort. Lledó entrava a la zona 4, es col·locava en un tronc paral·lel al qual hi havia la següent porta i saltava cavallet amb un control total. El pròxim pas difícil era un tronc vertical al qual el català va tirar roda traient-se la 0. Lledó encara l'últim pas saltant i recepcionant amb la roda del davant i rodant, aconseguint així el seu primer 0. Per la resta de riders, la possibilitat de la victòria era oberta a tots 5. Palau encarava el primer pas com Lledó, saltant des del tronc paral·lel i recepcionant a roda. Per superar el tronc vertical, es col·locava cavallet i girava en un espai irregular i molt reduït per encarar la següent porta. Eloi Palau es dirigia cap al salt final, que es feia saltant i rodant, sortint també a 0 de la zona. L'aragonès Mustieles, amb roda de 26, escollia una traçada diferent a la dels riders de 20 i encarava el primer pas frontalment amb un 2 temps espectacular. La pròxima porta la superava seguint la mateixa tècnica que Palau i passant a 0. Clar, quan veiem aquests riders passant les zones amb aquesta dificultat, sembla que les zones siguin fàcils, però en realitat la dificultat d'aquestes zones és de nivell de Copa del Món. I, de fet, tots aquests riders aquí estan entrenant per les proves de la Copa del Món que comencen el mes de juliol. Mustieles es dirigia cap al pas final, on arribava saltant a 2 rodes, acabant la zona també a 0. Era el torn de Pol Tarrés. En Pol escollia la mateixa traçada que Palau i Mustieles i girant sobre el tronc superava la porta de manera neta i passava l'últim pas, saltant a 2 rodes. Així Tarrés acabava la zona també a 0. La final s'estava posant encara més ajustada i emocionant, però Llongueres i Hermans havien d'aguantar la pressió. Llongueres escull una tècnica diferent per al primer pas difícil i el supera saltant a roda gràcies a la seva gran potència. Per al següent pas, el de Comas no aconseguia aguantar l'equilibri. Queia, però salvava la situació, superant la porta amb 0 peus al segon intent i sortint de la zona acumulant un altre 0. Hermans entrava a la zona i seguia la mateixa traçada que en Domènec, l'Eloi i en Pol. El francès arribava a l'espai estret on els altres riders havien girat, superava el pas sense dificultat aparent i acabava la zona també a 0. Pensem que a sols una zona per acabar la competició, 5 dels 6 riders tenen opció de victòria. Això vol dir que tots s'han d'arriscar a l'última zona i aguantar la màxima pressió. Això requereix també un entrenament psicològic importantíssim. Lledó a la zona 5 agafava tota la velocitat necessària per encarar la rampa i arribava molt just a la pedra, tocant-li el protector de la bici i havent de posar un peu per equilibrar-se. Aquest tipus de pas, a més de ser tècnicament difícil, és molt dur físicament. I ara, després de les 4 zones prèvies, els riders estan més cansats físicament i això té una influència decisiva. Sols li quedava a Lledó superar l'últim 2 temps, altíssim pas que se li resistia i acabava fent un 5. Eloi Palau, l'altre rider 20 polzades de Comas, provava com reaccionava a la rampa i agafant una velocitat increïble s'impulsava i arribava a la pedra a la roda del darrere amb un salt preciós. Palau s'encaminava també al seu últim pas, que provava fins a 3 vegades, aconseguint finalment superar el 2 temps a 0. La victòria continuava oberta. El declin també provava la reacció de la rampa i el primer intent arribava a vèncer d'equilibrar amb un peu. El 2 temps finals també representa una forta dificultat per a aquest multicampió, que necessita ajudar-se amb 2 peus per superar-lo, sortint de la zona amb 3 punts.
El rider de Scorpio entrava a la zona i decidia agafar embalada des de més distància que els riders anteriors i aconseguia també de manera espectacular superar el pas amb 0 peus. Tarrés arribava al 2 temps que superava el primer intent acabant la zona amb 3 punts. Llongueras s'embalava per superar la rampa i aconseguia pujar a 0, tocant primer amb la roda del davant i després la del darrere. Aquesta tècnica els riders en diuen un papam. El fet de tocar una mica amb la roda del davant a molta velocitat els dona un plus de potència. L'últim 2 temps de la zona no representava cap dificultat per la força i la tècnica de Llongueras. Hermans entrava a la zona amb ganes de victòria i encarava la rampa amb tota la seva potència. Arribava a la primera però es desequilibrava i havia de posar 2 peus. Si volia guanyar, no podia fer cap més peu i el francès de Comas arribava al 2 temps que es va fer el primer intent amb una gran facilitat. Després d'aquesta final tan emocionant podem veure que les classificacions han estat ajustadíssimes, amb Vincent Hermans primer amb sols 2 punts de penalització, seguit de Mustieles, Tarrés i Palau amb només un peu més que Hermans. Llongueras ha penalitzat amb un sol fiasco, 5 punts i més lluny Lledó amb 11 punts. Estoy súper contento porque estaba una carrera muy tipo Copa del Mundo. Es exactamente el tipo de trial a donde vamos a tener que estar bueno al internacional. Por eso es perfecto. He ganado al final, he luchado mucho con los otros pilotos de la final. Pienso que el nivel hoy estaba muy alto para todos y bueno, son victorias más guapas, ¿no? Hoy he acabado muy contento y con muchas ganas de mejorar. A pesar del resultado, me hubiera dado igual segundo que cuarto, porque me he sentido muy bien haciendo las zonas, muy concentrado, muy yendo a por todas. I me hace tener mucha motivació i mucha esperança per lo que viene. Estic molt content de la meva actuació a la final, he fet uns passos que eren molt complicats i els he anat traient, estava molt concentrat, fins a l'última zona, que hi ha hagut un moment que no sé què m'ha passat, que una pedra que jo tinc facilitat per fer-la, no l'he pogut fer i bueno, he quedat tercer en comptes de poder guanyar. I els 3 primers classificats pujaven al podi per rebre els premis de mans dels senyors Pep Pujols, de la Secretaria General d'Esports, Eduard Berloso, vicealcalde de Girona, Jordi Camps, diputat, i Carles Ferrer, delegat territorial de la Federació Catalana de Ciclisme. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres d'aquesta prova de Copa Catalana de Trial 2018 aquí a Girona, a la CEO Tariuro. Us esperem l'any vinent i recordeu, això és ciclisme, això és espectacle, això és trial.